Recuperem la notícia amb què obríem aquest informatiu que ens porta fins a la presó de Massa d'Enric. Ara hi ha 400 presos en aquesta presó i al setembre aquesta xifra es multiplicarà per dos. Seran 800 els presos que compliran condemna en aquesta presó tarragonina. És fruit de la reorganització de reclusos que hi haurà pel tancament de la presó Model de Barcelona. Aquesta setmana començaran a arribar els primers funcionaris. Avui nosaltres hem entrat a les instal·lacions. És un dels mòduls de la presó de Mas d'Enric que encara roman tancat, però s'estan ultimant els preparatius per poder-lo obrir. Aquesta mateixa setmana arribaran al centre penitenciari nous treballadors, 45 en concret, i els primers nous reclusos, 115, ho faran durant la primera quinzena d'abril. Tot aquest procés forma part de la reordenació del sistema penitenciari causada pel tancament de la presó Model de Barcelona. Un cop acabi, tots els mòduls de Mas d'Enric estaran operatius. Ara només n'hi ha 5 dels 9 total oberts. Podrem utilitzar el centre més modern que tenim a Catalunya i deixar de tenir mòduls tancats per posar-los en funcionament. No tenia sentit des del nostre punt de vista que tinguéssim un centre nou de trinca estrenat fa 15 mesos infrautilitzat i alhora tinguéssim una presó amb 113 anys d'història, com és la presó Model, que cau a trossos. L'arribada de nous interns farà necessari reestructurar tota la distribució dels mòduls. El trasllat s'haurà completat el mes de setembre i llavors hi haurà el doble d'interns dels que hi ha ara aquí a la presó de Mas d'Enric. Seran 800 els reclusos d'aquest centre penitenciari, una xifra que la Generalitat considera idònia per garantir el correcte funcionament de Mas d'Enric. Arribarà al 80% de capacitat, que és un percentatge apropiat per poder mantenir, per exemple, activitats esportives com aquestes. I la plantilla de funcionaris s'incrementarà en 160 nous treballadors, una xifra que la Generalitat assegura que és suficient per garantir el funcionament i la seguretat del centre. Gairebé la meitat dels nous reclusos, provinents de Brians i de la presó de Ponent, són de la demarcació i, per tant, podran acostar-se a les seves famílies. Veuen el procés d'arribada de nous interns com a normal, tenint en compte la capacitat de Mas d'Enric. Bueno, bien, porque los módulos son de una capacidad, entonces no se pasa esa capacidad, no se puede pasar. Entonces, bien, es que aquí es todo nuevo, son instalaciones todas nuevas, entonces cambia de la cárcel vieja a la nueva, cambia. Durant aquest mes de març, la depuradora que dona servei a Mas d'Enric està en període de proves i la instal·lació funcionarà a ple rendiment ja a l'abril. Asseguren que podrà absorbir el nou volum d'interns. La presó de Mas d'Enric va entrar en funcionament fa un any i mig i va costar 100 milions d'euros.